El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Sabia que vindries, que ja era l'hora de parar taula dignament, d'obrir la porta i enramar el vent amb les paraules de la primavera. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs, per a sempre, poble. La mort ve descalça. Quan se'n va, tu socs, que van fent cloc, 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 cloc.